Hola, jo sóc la Mercè, mestra d'infantil, i us comparteixo 4 aspectes sobre el paper de l'adult a la nostra escola. L'objectiu de l'adult és acompanyar l'infant en els seus processos evolutius amb amor, acceptació i també límits. També compartir-ho des d'un mateix nivell que és l'aprenentatge comú. Tant aprèn el nen com aprenem els adults en aquest procés. Per fer aquest acompanyament a l'adult, nosaltres el que fem és treballar uns certs aspectes. Un d'aquests és la presència, estar aquí ara el màxim de temps possible per veure què ens està intentant comunicar l'infant, el grup, i també veure quina és la nostra resposta. Un altre aspecte que treballem és la coherència interna entre el nostre pensar, sentir i actuar, perquè d'aquesta manera l'infant tingui un model digne d'imitar. També un altre aspecte és l'aprofundiment dintre del coneixement de l'etapa. Saber què passa amb l'infant, què viu l'infant tant física, anímica com espiritualment per poder donar una resposta encertada. En el nostre dia a dia, el paper de l'adult no és d'intervencionisme, sinó que l'adult sempre deixa un espai perquè l'infant pugui resoldre per ell mateix tot allò que li passa, perquè és l'única manera en què l'infant pot desenvolupar les seves pròpies eines i posar-les en pràctica. Aleshores, l'adult sempre és qui acompanya, està present per si cal intervenir. I si cal intervenir, doncs ho fa a través de l'escolta activa, posant límits, recordant les normes, ensenyant-los com es gestionen les emocions, deixant temps perquè es pugui viure la frustració, la ràbia, l'enfado i tot allò que sorgeixi, i oferint també aquest espai de que l'infant pot estar al costat de l'adult sense presses. Pot estar a la falda, pot estar plorant si ho necessita, pot estar al costat si està cansat i té aquest temps d'estar amb l'adult en plena presència. Podríem dir moltes coses, però aquest espai és limitat i si voleu saber més de tot això i teniu interès, doncs podeu contactar amb el telèfon de l'escola, que és el 695 78 81 33 de l'Escola Waldorf La Font de Vic. Moltes gràcies.